El llenguatge dels ocells no és gaire entès ni conegut pels homes que corren avui dia. Més los pagesos i pastors han provat, fa centúries, d'interpretar alguns de sos cants, com los que anau a sentir. Si tot cant sol tenir una lletra, aquesta és la lletra del cant dels ocells, tal com la gent buscarola me l'ha ensenyada a mi mot per mot, sense guanyar ni perdre. Comencem amb el que diu la piadosa i matinera oreneta, els qui dormen fins a alta hora, dominats per l'ovici de la peresa, com si no tinguessin res que fer. Lleva't de matí, m'he llevat, m'he rentat, he esmorzat, he anat a Montserrat, i tu encara ets al llit. Lleva't de matí, lleva't de matí. Atribueixen al pardal, que verament és xerraire de mena, lo susdit mal consell. Xerrit, xerreig, gira't i tomba't, gira't i geu. Los coloms, quan parrupegen, movent-se cerimoniosament d'ací i d'allà i donant giravolts de ballador en son colomar, diuen tot estofats: jo som més guapo que tu, jo som més guapo que tu, jo som més guapo que tu. De la mallarenga, los nois entremaliats i saltadors volen que diga: salta pera, salta pera. Los pobres fangadors de la plana de Vic són de parer de que aqueix ocell s'arriu d'ells, i quan amb prou feina pitgen la fanga per fer-la entrar dins la terra, a tall de mofa los diu: pitja pera, tot per mi, tot ho tinc, tot estiu. Mira baix, Diu el gaig. El gaig també va repetint encara, com per càstig de Déu, les paraules que digué el traïdor Herodes, qui cercava la Mare de Déu per lo camí d'Egipte. Sota la garbeta està la Marieta, sota la garbeta. La verge, al veure's traïda per ell, li digué: gaig ets i gaig seràs, magre sempre estaràs. I des de llavors està tan magre i per això diuen: està magre com un gaig. Més, no tots los ocells foren tan ingrats amb la Verge Maria quan anava a Egipte. La cueta i cuereta anava sempre al voltant seu saltironant joiosament per alegrar-la. I de vegades també aixecava el vol per si veia venir l'horri Herodes i avisar-la. Per això, des de llavors, los pagesos li donen l'escaigut nom de gallineta de la Mare de Déu. Tau, xiribits! Per què ha passat? Respon el rossinyol quan li demanen si en sap res. També li atribueixen aquesta dita popular: la criada del Masnou s'ha begut un plat de vi, boc, jo l'he vist. Rossinyol, bon rossinyol, he sentit la teva arpa, l'he sentida un dematí de Vallvidre, de Valldaura, fent rodolar-hi tus cants com perles dintre de l'aigua. Cantaves l'amor a Déu, l'enyorament de la pàtria, els misteris de la nit, les llums de la matinada, d'un amor entre les flors, d'un niuet entre les branques, de mainadeta que viu de cançons i de becada. Més l'Oter davallava, no estava pas per toies ni cançons. Tot cant amb son murmuri s'ofegava, tota flor s'amarca a sos petons. L'Obernat pescaire s'afica dintre el Ter o d'altres rius i el peix acut com si tingués una atracció o olor i ell se'l menja. Quan sos pares són vells, diu que se'ls carrega coll a l'anar-se'n a una altra terra. Sabeu quin és aquell ocell que fa l'ofici del diable? Doncs és la merla.
No endebades nostre poble de muntanya quan no vol anomenar el dimoni, que Déu nos lo tinga lluny. Li diu l'àngel marlenc, tal vegada perquè, disfressat de son negre plomatge i lletja figura, s'atrevia a temptar lo patriarca Sant Benet. Lo Tudó canta arrossegant l'última síl·laba, eixa cançó que alguns senyors empobrits poden prendre per seva. Quan tenia blat, no tenia sac. Ara que tinc sac, ara no tinc blat. L'otàpera de bon matí canta com si toqués la corneta. Fa niu en les pigoteres obertes per l'opigot en un roure i les tapa amb fang a sa mida perquè els altres aucells no hi puguen entrar. Lo rapinyell, al veure enfilar per l'aire que neteja d'insectes l'ovailet que va per robar-li el niu, li crida com desafiant-lo a pujar-hi. Arrapapitit! Arrapapitit! Lo pinsà, tot sol, és covard i flac. És poruc com un pinsà, diu la gent. La merla xiula, lo pardal xerra, lo colom parrupeja, rucua, rucueja, lo rossinyol refila, xerica o xivica, lo pinsà piteja o pitoleja, o com altres aucells cantadors, redobla. No hi ha un cant d'ocell inventat per cap savi ornitòleg. Tots són obra, admirable, de nostre poble. Què és la poesia? La poesia és un ocell del cel que fa sovint volades a la terra per vessar una gota de consol en el cor trist dels desterrats fills d'Eva. Us fa record del paradís perdut on jugava l'amor amb la innocència i els ne fa somiar un de millor en lo verger florit de les estrelles. Ell és lo rossinyol d'aquells jardins. Són llur murmuri bla, ses cantisseles, que hi transporten el pobre desterrat, dant-li paraules místiques les seves. No es deixen gaviar en los palaus, no es deixa esbalair per la riquesa. En la masia, amb los senzills del cor, ses ales d'or i sa cançó desplega. Més per sentir-li modular a ple, la pobra humanitat està distreta.